Contem històries de dones d'ací. Un llibre escrit per Rosa Roig i il·lustrat per Manola Roig de Vincle Editorial. Contingut adaptat per a la Setmana de la Igualtat de l'Ajuntament de Benifaió. Virtudes Cuevas Escrivà, Sueca, 1913, París, 2010. Una dona d'honor. Segur que no us ho creureu, però una vegada van existir uns trens que transportaven persones cap al treball forçat i cap a la mort. Eren els trens de Hitler, dels quals poques persones eixiren vives. Però Virtudes va tindre sort, perquè en va ser una de les poques d'entre les 132.000 dones i criatures que entraren en Ravensbrück que va aconseguir sobreviure. Era una republicana refugiada a França i detinguda per la Gestapo per treballar per a la resistència francesa. La República Francesa la va distingir amb els graus de cavaller, oficial i comandant de la Legió d'Honor, pel seu valor, per la seua vàlua.